Atorgar el Premi DAU és una mostra de prestigi per la persona que el rep. Li suposa un treball estructural dins de la nostra organització. De fet, ja està treballant, està aprenent ja des de fa uns mesos, i això, el fet d'integrar-se en una organització que està resolent problemes, ja li suposa un punt de partida en aquesta nova experiència vital i nova experiència profesional. Este reconocimiento para mí es una recompensa, ¿no? Es una recompensa por parte del esfuerzo, por parte de todo que hice yo, por mi carrera, ¿no? Por mi vida. Yo he salido de mi país, de Brasil, mi país de origen, donde tengo familiares y amigos, y he venido a un sitio donde no conocía a nadie. Y claro, no es muy fácil, es difícil, ¿no? Aún más ahora como vivimos en medio de una pandemia. Fue un periodo un poco difícil, fue duro, pero yo recibir hoy este premio y ser reconocido así es un sentimiento muy especial. Yo estoy muy contento, ¿no? Y muy ilusionado de poder aportar y poder hacer parte de una empresa como la DAU. Una mica és un projecte de fidelitat, no? Perquè jo diria com un matrimoni que dura 43 anys, doncs una relació amb una de les empreses del sector que s'implanta aquí, vist que hi havia un lletrer 50 anys a Tarragona, al 43 s'inicia aquest projecte, no? I nosaltres hem tingut la possibilitat d'ofertar i animar els nostres estudiants millors perquè poguessin gaudir d'aquesta experiència al món empresarial. Crec que és el que qualsevol rector de qualsevol universitat voldria tenir amb una relació amb qualsevol empresa. És una feina conjunta en el que DAU i URB alineen competències, alineen coneixements, saben el que necessitem, comparteixen el que necessitem, i els estudiants arriben preparats per afrontar els reptes que tenim com a societat, no? I trobar les solucions.